l'Institut de la Màcula no només tractem pacients cada dia amb els nous tractaments i d'última generació, sinó que fem molts assajos clínics, bé sigui per patologies orfes que no tenen tractament, bé per patologies que ja tenen tractament però que provem nous fàrmacs en estudis cooperatius internacionals. Tenim assajos clínics per malalties orfes com degeneració macular atròfica o malaltia Stargardt, o per patologies que ja tenen tractament, com degeneració macular associada a l'edat exudativa o edema macular diabètic. L'avantatge d'accedir a assajos clínics en patologies orfes és poder tenir accés a fàrmacs que, per altra banda, no es podrien obtenir, amb la qual cosa una petita esperança de millorar aquestes malalties que no tenen tractament en el dia a dia, en el dia d'avui. I en el cas de patologies que ja tenen tractament, el pacient pot gaudir d'un tractament durant 2 anys de màxima qualitat, que pel fet d'estar dins un assaig clínic no suposa cap despesa econòmica pel pacient.